Puta terra lliure! Coalició Valenciana us ha convocat avui així per a fer un acte de presència, de lleialtat en la nostra història, en la nostra personalitat i per a proclamar als quatre vents que Gandia, per damunt de tot, som i serem valencians! Han vingut així a protestar perquè una vegada més, un any més, les autoritats polítiques de l'Ajuntament de Gandia donen suport als catalanistes que venen a ofendre la nostra personalitat valenciana en ese asquerós correllente que per a nosaltres és un corremerda que fem algun dia. Generació tras generació de la nostra indissoluble e irrenunciable personalitat valenciana. Aquesta personalitat que nosaltres hem recibit com un llegat històric dels nostres pares i abuelos que sempre ens han dit i ens han parlat de la dolça i autèntica llengua valenciana mai catalana. Llengua valenciana, mai catalana! Llengua valenciana, mai catalana! Llengua valenciana, mai catalana! De la mentira dels catalanistes que proclamen que el valencià prové del català. Auxi Asfar, Joan Martorell, Roig de Corella, Sor Isabel de Villena, tots, absolutament, els nostres clàssics valencians donaren el primer sigle d'or de les llengües valencianes i les llengües neollatines, proclamant en tota la seva obra literària que ells parlaven i escrivien en llengua valenciana, mai catalana. Llengua valenciana, mai catalana! Llengua valenciana, mai catalana! Per culpa del nostre govern autonòmic que està deixant que les escoles se doni català com a llengua valenciana. Això és el que està fent, el que està minant generació tras generació, el sentiment de valencianitat que deuen de tindre tots els nostres fills. Venim així a denunciar per damunt de tot que no volem el català en l'escola, que mos estan enganyant, que mos estan estafant els polítics. Per això, una vegada més, i per damunt, valenciana mai catalana. Llengua valenciana, mai catalana! Llengua valenciana, mai catalana! Mai en la vida vosaltres serem catalans. Serem, per damunt de tot, valencians del Regne de València. Som valencians, mai catalans! Som valencians, mai catalans! Que cada humillació i cada dia que Acció Cultural del País Valencià i tots aquests que estan reivindicant avui per avui la entelèquia dels pallassos catalans, que sàpien que vindrem així a manifestar-nos tots els anys per a defendre la nostra personalitat valenciana. Fora de 3.000 milions de les antigues pessetes ha rebut Acció Cultural del País Valencià en subvencions del govern català i del govern valencià. Pareix mentira que en el cor del cap i casal valencià se li hagi donat per part de l'Ajuntament de València la llicència per a tindre un niu de catalanistes, subvencionat per tot el poble valencià. I quan t'he passat m'he donat compte que estava ple de gorrinos menjant de bonus. I he pensat, com és possible que tota esta gentola, que tot el ramat este de sinvergüences estiguen dinant a costa del poble valencià en el cor de la València més valenciana, que ells estan
fonamental en el cor de la València catalana. Delinqüent! Això no es pot permetre en una societat civilitzada o en una societat que vol projectar la seva personalitat cap al seu futur. Som valencians! Valencians, amics de Gandia, amics de Coalició Valenciana, no al correllengua catalanista en Gandia, en defensa de la legalitat i personalitat valenciana. El nostre partit l'únic que vol per damunt de tot és defendre l'Estatut d'Autonomia, la nostra personalitat històrica valenciana, la nostra mil·lenària llengua valenciana. No volem una cosa, no volem aventures inconstitucionals o il·legals. Han vingut així a proclamar la veritat del poble valencià, la veritat de la llengua valenciana i de la nostra personalitat, i a defendre per damunt de tot el nostre Estatut d'Autonomia i la legalitat del Regne de València. Gandia valenciana! Mai catalana! Gandia valenciana! Mai catalana! L'Acadèmia Valenciana de la Llengua és la institució nascuda d'un pacte polític entre la Generalitat Valenciana i la catalana en l'any 1997 i que treballa en l'únic objectiu de suplantar el nostre mil·lenari idioma valencià per la llengua catalana. I anuncia que cada agressió tindrà la seva resposta jurisdiccional i popular, promovent quantes mobilitzacions socials siguin necessàries per a fer aplegar a les institucions i governants que la història, la llengua, els signes d'identitat i les institucions valencianes són patrimoni exclusiu del poble valencià, que són innegociables i que no estan en venda de ningú. L'any que ve tornarem a estar així si tornen a fer el correllengua. Vaig aclarir-li una cosa que a molts se li ha passat. Que atenguen els delicats, els místics i els remolons. Que no hi ha paraula bruta si se diu en valencià. Hasta la de fill de puta. Que tirar fora del cos lo que mos podrís per dins és un modo molt curiós de llibertar-se rient de les falses convencions que al poble l'estan fotent des de que existeix el món.